estació d'inici de la Via Verda de... no sé com es diu, bueno, això és Solvera. Fuah, aquí hi ha una inversió que t'hi cagues, Aquí hi ha pasta. Lloguer de bicicletes, àrea per nens. Bons dies. Bicis elèctriques, bicis normals. Hotel rural a l'estació. Aquí hi ha pasta. És una inversió important. Veurem a veure, són 40 quilòmetres, a veure què tal. De moment molt bé. Vaig passant túnels curtets, il·luminats. De moment força bé. Hi ha gent, avui és dissabte, un dia hi ha trams de terra, asfaltat, està bé. I les vistes esquerra i dreta, buah, acollonant. La via està farcida de túnels. Hòstia, ara ve un cotxe. Quilòmetre 15, tot i que sembla avorrida una via verda, aquesta realment és molt distreta, hi ha molt de túnel, és molt canviant. Ara aquí està molt planeta i puc gravar, però hi ha vegades que no. En fi, seguim. No sé, un centenar de voltors segurament. Aquí hi haurà una buitrera segurament. Va ser un riu. I ningú. Gairebé tot posat, Hòstia, la bici va de collons. Té una miqueta de tendència en baixada i permet agafar molta velocitat. Està molt bé. Aquesta via, del top 10, 8, perfecta, Collons, com molt. Túnel de Coripe. Crec que és el més llarg, bastant. No sé la distància exacta, però ben bé 1 quilòmetre el pot tenir. Es deixa fer molt bé aquesta via, Molt bé, molt bé. Jo vaig amb llum, però està il·luminat. Està força bé. Podria durar més això, però em falten 9 o 10 quilòmetres i s'ha acabat. És fantàstic,
molts túnels, però, hòsties, està molt bé, molt bé, molt bé. La via verde de la sierra. Villa Martín, kilómetro 51, 52, por ahí va. Fa sol però s'aguanta. Bornos. Aquí hi ha un centre turístic. La gent està fent el vermut. No sé què fer, no sé si parar aquí o continuar fins a Arcos. El dia i el sol ja fot bé. No sé què fer. Arribant a Arcos de la Frontera, quilòmetre 74, i aquí faré parada, que passi el sol i vaig sobrat. A veure què en trobo a Arcos. Del riu Guadalete, passat al poble de Juntarríos, falten 20 quilòmetres per Paterna. Vinga, acabem. Bueno, queda molt poquet, però hòstia, ara s'ha aixecat el vent. Oh, huracan per arribar. Pensava que avui seria fàcil, doncs no. Tot amb una mica de paciència i ganes es pot fer. Paterna de Ribera, ruta acabada.